Bon dia, Pau. Bon dia, Helena, què tal? Com anem? Bé, doncs vinga, una setmana més que parlem de l'activitat esportiva, tot i que, com ja vam dir la setmana passada, això ja s'acaba, Sí, penúltima crònica. A més, avui ens arriba amb no massa bones notícies, deixem-ho d'aquesta manera. No hem tingut, per exemple, cap victòria, sí que no hem tingut tot derrotes, gràcies al futsal femení, que tanca l'any almenys doncs, amb un empat a casa davant del Morell, que és el segon classificat, almenys bones sensacions aquí al respecte. Bé, anem com sempre per això per parts, hem de parlar primer d'hoquei sobre patins, en aquest cas, derrota per 5-4 davant del Roda. Bé, com comentàvem el divendres, evidentment, la setmana anterior havia estat una mica típica de celebracions, els entrenaments havien anat d'aquella manera, tot lògic i entendible, evidentment, i en aquest cas, doncs, això, derrota per l'equip de Marroca, 5-4 en un partit que van perdre en l'últim segon de partit, és a dir, s'haguessin pogut endur l'empat sense problema, però bé, en aquest cas va caure del costat dels locals, del Roda. Escoltem el tècnic que ens explicava això tal qual, que evidentment doncs, la situació no era potser la ideal per afrontar un partit, però clar, amb els deures fets, doncs sí, l'important ja estava fet. Anava a dir els del Roda contents de guanyar l'equip que ha guanyat la Lliga, no? Clar, i a sobre ells jugant-se el play-off d'ascens, per tant, doncs, els ha anat perfecte. Sí. Segurament... Anava a dir de conya, sí, m'ho puc permetre. Sí, i tant, a sobre en el teu programa faltaria més. No, però sí que és veritat que segurament si l'Arenys de Munt s'estigui jugant encara a les Garrofes aquesta jornada no hagués estat aquest el resultat. Per tant, sí, estan contents també ells que l'Arenys de Munt guanyés la Lliga la setmana passada. Bé, coses que passen a l'esport. Escoltem el tècnic. Sí, és això que dius, no? Una mica sabíem que hi havíem pujat, una mica la relaxació durant la setmana ja es va notar el fet d'haver-ho celebrat, d'alliberar-nos de la pressió de tot l'any, i crec que ahir també ho vam pagar a la pista, no vam ser nosaltres, no vam estar com hem estat tota la temporada, i llavors ens va costar entrar al partit, se'ns van posar per davant, i bé, suposo que pot ser que passi això, però bé, vam encaixar una derrota que per mèrits propis, per dir-ho així. Bé, i el futbol sala masculí, doncs el que dèiem, no? Derrota, no?, aquesta setmana. Sí, també. En aquest cas, davant de l'Olímpic Floresta, equip de la Peralta per 6-8, en un partit, com es podrà imaginar la gent, doncs amb alternatives. En algun moment va estar per davant en el marcador l'Arenys de Munt, però avui diguem que la notícia, més enllà d'aquesta derrota, l'acabo de conèixer just ara, evidentment els jugadors i el que seria la directiva ho sabien de sobres, evidentment. Doncs va ser l'últim partit aquí a casa d'Albert Conejos, l'entrenador del primer equip masculí, tanca així aquesta etapa a la banqueta. Han estat 2 temporades senceres. Evidentment, avui li he fet una petita pregunteta de com valora aquest pas per la banqueta arenyenca, però en parlarem extensament la setmana vinent. Evidentment, li dedicarem el temps necessari, però com dic, sí, jo crec que avui la notícia en aquest cas, en el futsal masculí, és que Albert Conejos no seguirà la pròxima temporada com a entrenador arenyenc. Bueno, penso que la part emocional doncs, ens va afectar bastant en el transcurs del partit, perquè al final doncs, era l'últim partit a casa, també era l'últim partit d'un parell de jugadors que pleguen. Personalment també era el meu últim partit a casa com a entrenador de l'equip, i llavors doncs, això va fer que la part emocional jugués un paper important a l'hora de tenir minuts a pista o de fer certes coses que amb l'equip ja salvat ens vam permetre aquesta llicència, i penso que podríem haver competit una mica millor, però bé, penso que el resultat va ser una mica el de menys, i si no la festa que vam viure al pavelló doncs és el que compta, no? Doncs mira, escolta'm, ens quedem amb la festa, no?, i amb aquest comiat a l'Albert, no? Sí, totalment, perquè al final, doncs, tot i ser una temporada irregular, l'objectiu de mantenir-se a la tercera divisió nacional ha estat complert doncs, amb jornades de marge. Per tant, doncs sí, bona notícia que l'Arenys de Munt tornarà a estar en aquesta competició l'any vinent, i lògicament, això ja serà feina evidentment de la directiva, doncs hauran d'haver canvis, començant per la banqueta, però també ens deia l'Albert que també hi haurà... Dos jugadors, no?, també que pleguen. Sí, per tant, doncs ve un estiu de feina, evidentment, a les oficines del club. Renovar plantilla, no? Sí, és el que toca. Això de que a cert temps és el que hi ha. Bé, parlem en aquest cas del femení, com he dit, protagonitzant l'única bona notícia del cap de setmana, en aquest cas empat davant del Morell, com dic, segon classificat, per tant, doncs, el duel era exigent, no vaig poder parlar al final el divendres amb en Joan, tampoc l'he pogut tenir avui aquí al matí, però com dic, doncs 2-2 en el marcador, una manera una mica més suau d'acomiadar una temporada. Sí, que ha estat complicada, sobretot per l'inici que van tenir. A l'inici, sí, realment, si haguessin començat així des de, no?, al final... Sí. No sé si el resultat final hagués pogut ser el mateix, perquè això al final va com va, però segur que haguessin pogut lluitar la salvació amb moltes més armes que les que ho han acabat fent, però bé, coses que passen també en aquest cas al futbol sala. I ens queda parlar de futbol, ja sense el primer equip, que ja està de vacances, doncs hem de comentar que els veterans, en aquest cas, afrontaven la segona jornada del play-off d'ascens. Els hi tocava jugar contra el Calella el dissabte a la tarda amb tota la calor que va caure. Déu-n'hi-do, a sobre amb baixes importants, 2-1. Derrota per 2 gols a 1, en un partit que ens comentava l'Eloi
que la primera part va ser desastrosa i que va condicionar, evidentment, ja les aspiracions aranyenques, i ara fan que estiguin obligats a guanyar sí o sí a l'últim partit d'aquesta lligueta, que és el pròxim cap de setmana. Si l'aconsegueixen guanyar, doncs passaran a la següent fase. Per tant, tot i la mala notícia que és una derrota, segueixen depenent d'ells mateixos per passar a la següent fase. Escoltem el tècnic. Bueno, a veure, deixant de banda les circumstàncies climatològiques, dissabte tarda, molta calor, el camp també poc cuidat, pocs jugadors, perquè molts dissabtes ja treballen, ja no poden venir, fem una primera part desastrosa i això ens passa factura. Fem la primera part amb un 2-0 i costa remuntar. També l'àrbit no va tindre la millor actuació, no va pitar el que hauria d'haver pitat, però això no és l'excusa. L'excusa és que no vam fer una primera part bona i ens ha passat factura. Doncs la realitat és la realitat, no? I ara el que tu deies, posar-se les piles i tota l'energia per a aquest proper cap de setmana, no? Sí, que sí que jugaran a casa a primera hora del matí, per tant aquest condicionant no hi serà, i buscant això, aquesta victòria que els permeti passar a la següent fase de descens, sí. Perfecte, doncs res, tot això ampliat a l'informatiu de 2:15. Sí, allò us espero com sempre. Vinga, Pau, fins ara. Que vagi molt bé.